Perquè la unió ens fa forts i l'esforç salva vides. Perquè la teua seguretat és el nostre principal objectiu i seguirem protegint-te a tu i a la teua salut. Perquè el teu sacrifici i la teua lluita estan sent al fi reconeguts. Encara que no pugues viure-ho en primera persona, i no deixarem que això s'oblide. Junts caminarem cap a un futur millor gràcies al teu incansable treball.